Hoy he ido a la SGAE y he intentado cobrar el dinero de unas músicas que hice para una película. Bueno, esto es lo que me han dicho. Hola, mira, que van a hacer la música de una banda sonora. La película se ha pasado por TV3. Entonces, volvemos a ver cómo pueden hacer para cobrar los derechos de autor. ¿Has hecho tú la música? Sí, son canciones meves. Yo no soy soci de las GAE. Tú no eres socio de la SGAE. No. A ver, ¿ya has hecho músicas? Sí, aunque no siga yo soci de las GAE, podré cobrar, ¿no? Bueno, depèn. Primer t'has de donar d'alta. M'has d'acreditar que ets compositor i que tens alguna obra estrenada. Has de registrar tots els temes Registrar. i si realment aquí a la societat d'autors la partitura i la lletra. Però sí, és dir, que he de declarar les cançons als GAE per a poder-les cobrar. Aunque no siga Això s'ha soci. modificat. Això ho puc fer, aunque no siga soci de les No, GAE. primer no. No. T'he dit que primer t'has de donar d'alta a la societat d'autors. I si no en dóna... Per donar-te d'alta... Si no en dóna d'alta a la societat... No, si no ets soci no podem fer res, clar. No, No no... pots cobrar ni res. Però si jo sóc l'autor i no sóc de les GAE, com puc cobrar aquests drets d'autor? No, no es pots cobrar. Però a mi m'havien dit que les GAE és l'única que té potestat per a cobrar drets d'autor d'emissió en televisió, que no hi ha ningú més que pugui cobrar-ho. Si sols vosaltres podeu cobrar de la tele, vosaltres teniu que poder pagar a la gent. Clar, sí. No, si són socis, si no són socis, no podem pagar. I si la banda està feta amb Creative Commons? Ah, però si són Creative Commons, llavors no generen dret d'autor, per la qual cosa no podem pagar ningú. No, però els Creative Commons sí que tenen dret d'autor. Vull dir, un Creative O sigui, Commons. tu estàs en Creative Commons. Correcte. Tu estàs a Creative Commons. Sí. Vale. És que Creative Commons precisament és que tu les deixes anar allà i aquestes obres no cobraràs mai drets d'autor d'aquestes obres. No, però, per exemple, jo si faig un disc i el faig en Creative Commons, sí que dic que la gent pot copiar-se-lo d'un amic a un amic, però si es fa un ús econòmic, si genera uns diners, jo sí que he de cobrar part d'estos diners. Creative Commons és lliure de drets. És que ho diu, si algú l'utilitza, ell l'ha agafat, l'han posat en una pel·li i és lliure de drets. Llavors nosaltres, doncs no, nosaltres, és clar, els drets d'autor que ha generat aquesta pel·lícula, doncs ha pagat als drets d'autor que generen. Vale, pues última pregunta. Clar. Puc ser de soci de les GAE i llicenciar en Creative Commons? Creo que no, això parlàvem amb l'assessoria jurídica, però jo crec que no. Si tu dones d'alta societat d'autors és perquè t'administrem el dret d'autor de tot. Vale. Vale, vinga. Gràcies. Adéu. Adéu. Bueno, esto es lo que me han dicho. Como podéis ver, la cosa está difícil. Como el mandato se lo da la ministra, voy a ver si me lo paga ella. ¡Sinde! ¡Sinde!